l'imant pel terra brut, els cops al mur, el deia express, les embestides. Si hem de morir, que sigui aquí, en aquest búnquer xuclador, devorant ànsia a cos obert, dansa macabra de la vida que ens fa nosa. I se'ns en fot el bombardeig, la sang humà, la puta sida. Si hem de morir, que sigui aquí, ja pot plorar la poesia. M'ha contestat lava, després pols, després res. La vida em clava el seu llar i el coll em salva. Sota les pedres, l'escorpit balla que balla. Sota les pedres, l'escorpit balla que balla. La pluja, lenta, fa camí fins a la cambra. La pluja lenta fa camí fins a la cambra. L'escala fosca del desig no té barana. L'escala fosca del desig no té barana. Les cartes feien amos de l'air, congruents de la sang. Vull presa, presa, botí, dominar un estrany ritu propiciatori. Et veia tu, només. Tot en cruel m'estic oblidada, que emergia del fons d'una mar mort. Mirall mort i mortal. Des del fons de l'ull voràs que m'assetjava, tu venies. Dels ullals que em fitaven, venies. En el temps d'incendi que em prenia entre les urpes per devorar-me i escopir-ho sang. Xacals venien des del fons del mirall. Xacals venien. I de sobte queia la màscara de cant que ens feia viu. I tu venies. Tu. I conjuraves les seves ombres ancestrals amb l'ombra del teu cos. I el seu foc amb el teu foc. I l'escabeig funest de la lluna escarnada amb l'aigua al ple. A la nit dels teus ulls. I el grinyolar de portes desfermades, amb la veu que em cridava, esbatenant-se, pel meu nom més secret, des del teu pit. I em combinava a trepitjar l'esplà i em perd els peus nus, com un rei mamat. I ara t'enduc el pit, empinejant per entremig de feres adormides. Thank you.
perquè això ens frustra, o ens obsessiona, o ens enrabia. És llavors quan el desig se'ns gira en contra. Desig no satisfet. El que no, de Manuel Forcano. El meu esperit no s'enganya. A l'alada manera de les flames em vaig encendre en veure. Famos, saben fer nusos, els ulls. Però igual com no ens veiem l'esquena, carreguem amb nosaltres el desig que no complim. Potser direu que xiconades en un got, però d'aleshores ençà ja no em plauen, ni la llavor de l'or. Ni el gust de l'anel, ni l'olor de l'hidra, ni el cant del cigne, ni la llum de l'alba, ni la de ponent. Entre les ruïnes de tot el que he viscut, també hi veig el que no. De delgadas orillas.
en donde se extiende a sus anchas el ronco sonido del deseo. Abramos de nuevo todas las venas del placer. Que salten los altos surtidores, no importa si adorno. Nada se ha hecho aún. Cuando teníamos algo andado, alguien se detuvo en el camino a arreglar sus vestiduras. Y todos se detuvieron tras él. Sigamos la marcha. Al cauce secos, en donde pueden viajar aún, aguas magníficas. Como en un equilibrista sobre el cielo, per fer per no pasar. Hi haurà dies en què tocaràs el cim de ser i sentiràs les mans més obertes que els cinc dits. Encara que sentis plom als llavis, besa el teu foc, mulla'l. Thank you.